I ara mateix, tot i que entre els assistents hi ha més membres de l'Assemblea de Mestres del Vallès Oriental que representen dels mitjans, seguirem l'ordre del dia que era fer la convocatòria de premsa. Quan acabem tindrà lloc el torn de preguntes i podeu preguntar allò que no us hagi quedat clar. Comencem com vulguis, Maria. Bé, primer de tot, dir qui som l'Assemblea de Mestres del Vallès Oriental i estem representats per professors, mestres i famílies que no estem d'acord amb les polítiques de retallades del govern, tant de la Generalitat com del govern central, ja que aquestes afecten a la qualitat de l'educació pública catalana. El nostre funcionament és de manera assembleària, amb representants dels diferents centres com l'Escola Colina Granollers, l'Escola Llagonera Granollers, l'Escola Congost de Granollers, Sant Baldiri de Lliçà d'Amunt, Escola Camins de les Franqueses, Escola Països Catalans de Lliçà d'Amunt, Institut Celestí Ballera de Granollers, Escola Quatre Vents de Canovelles, IES Antoni Comella de Granollers, IES Alba del Vallès de Sant Fons de Campsentelles, l'Institut Vila-romana de la Garriga, l'Escola Mestres Muntanya de Granollers, l'Institut Albert de Lliçà de Vall, l'Escola Ronçana de Santa Eulàlia de Ronçana, l'Institut Esquissol, l'Institut Manel Raspall, l'Institut Manolo Hugué, l'Escola Salvador Escriu de Granollers, la Confederació el CFA del Vallès, la Tordera, el col·lectiu d'escoles Bressol de Granollers, l'Escola Granolarius de Granollers, Escoles Vinyals, l'Institut El Suí de Cardedeu, el CES Manuel Carrasco i Formiguera, els delegats sindicals d'USTEC, Comissions Obreres, UGT i CGT, l'Escola Font Martina de la Tordera, l'Escola Jaume Balbas de Sant Feliu de Codines, Eugeni Sismà de l'Ametlla del Vallès, Joan Solans de Granollers, Pere Anton de Granollers, l'Institut Pau Vila de Parets del Vallès, l'Institut de Vilanova del Vallès, l'Institut de Llulla de Canovelles, l'Escola Rosa Oriol de Lliçà d'Amunt i l'Institut Maria de Belllloc de Bigues, entre d'altres. Tots aquests centres són centres, l'Institut de les Franqueses, que en algun moment o un altre han passat per les nostres assemblees i que reben informació, per tant, de tot el que fem com a Assemblea de Mestres del Vallès Oriental. Vicenç Plantada, de Mollet del Vallès. I totes les escoles de Caldes. I a més tenim representació de tots els centres educatius de Caldes i del Baix Montseny. I del Baix Montseny. S'ha creat la plataforma del Baix Montseny. Això, funcionem així de manera assembleària i a més el nostre funcionament és per comissions i les quals es dediquen a desenvolupar les diferents tasques i accions per agilitzar també una mica el funcionament d'aquesta assemblea. El que volem, és a dir, quins són els nostres objectius, són que no retallin en educació, sinó que s'inverteixin, perquè és un dret bàsic i universal. Que redueixin les ràtios a menys de 25 per poder atendre els nostres alumnes en unes condicions al 100% òptimes. Que es cobreixin les baixes des del segon dia d'absències per la mateixa raó, i així, a més, no distorsionar el funcionament regular d'aquestes classes, que puguin tenir els seus reforços i fer un dia de classe amb tota normalitat. Augmentar les hores de dedicació, dels reforços, com hem dit, dels tècnics en educació infantil, logopedes i psicòlegs que intervenen en els nostres centres i ajuden a realitzar la nostra tasca. Que augmenti el PIB en educació, ja que a Catalunya és del 3%, abans de les retallades, a Espanya és del 4% i la resta d'Europa és del 6%. Per tant, no estaria malament que més o menys estigués equiparat en aquests valors que estem donant. I també, com a treballadors del sector de l'ensenyament, ens interessa i ens agradaria el poder recuperar els drets i les nostres condicions laborals. Ara el Carles explicarà què és el que estem fent. Continuo amb el que hem fet en aquests 3 mesos i mig, des que es va constituir l'Assemblea de Mestres. En aquests 3 mesos i mig hem fet 5 assemblees. Dins d'aquestes 5 assemblees s'han fet 2 xerrades amb el Xavier Morràs i l'Agustí Coromines,
mirant també de fer arribar informació a pares i mares d'alumnes dels nostres centres. S'ha fet una caminada reivindicativa des de les Franqueses a Granollers, donant suport a la concentració que va convocar l'Ampa-Xarxa de Granollers el passat 14 d'abril. I ara mateix estem preparant un acte que pensem que és un acte important, les properes jornades del 2 de juny, unes jornades que tindran lloc a la plaça Maluquer i Salvador de Granollers, unes jornades reivindicatives on hi haurà tallers infantils al matí, hi haurà un espai que es diu Present la Paraula, on membres de la comunitat educativa i pares podran intervenir, un dinar compartit, també amb aquesta voluntat de diàleg, de poder xerrar tranquil·lament sobre tot el que són les retallades en l'educació, una activitat de sobretaula, a les 17:30 una batucada i cercavila pel carrer Major, una cercavila reivindicativa, una xerrada a càrrec de Rosa Canadell a les 6 de la tarda, on també aprofundirà i s'explicarà el tema de les retallades a l'escola pública, i per últim, a les 7 de la tarda, una cloenda i la lectura del manifest que com a assemblea de mestres del Vallès Oriental hem aprovat. En aquestes jornades, a banda d'això, que seria aquesta primera acció forta, es recolliran signatures per portar-les al director dels serveis territorials en una entrevista que ja ens ha estat concedida, que estem pendents de determinar la data, i en la qual li mostrarem, li farem arribar la nostra preocupació i indignació per la suma de mesures aprovades que pensem que van en contra de la qualitat de l'escola pública i on l'exigirem que es llencin enrere. I a partir d'aquí també li mostrarem la nostra ferma determinació de prendre les accions que facin faltes i que considerem més adients fins que això es dugui a terme. A partir d'aquí, en principi res més. Aquestes són les accions que de moment estan previstes, accions concretes, i tota l'altra sèrie de mesures derivades ho haurem de veure amb posterioritat a l'entrevista. Avui, a partir d'aquesta roda de premsa, esperem tancats en aquest centre educatiu, fora d'horari escolar, fins que faci falta, preveiem que aquesta sessió de treball tancada s'allargui fins ben entrada la nit, i si cal que el Satorquilla hi és suficient, s'ha pres la determinació que tot i que al departament això no li senti molt bé, fer-ho, i ja veurem. Això no hi ha problema en els mitjans existents confirmar a posteriori fins que ara hem estat aquí, totes les que s'han dut a terme. Aprofito per tornar a mostrar el que seria el cartell que hem preparat per aquestes jornades del mes de juny. Demanem a tots els assistents que feu màxima difusió i a partir d'aquí, si algú té alguna pregunta a fer, qualsevol membre de la taula. Em pots contar quants pobles has dit, més o menys? Uns 40. És gairebé tots. 40 centres escolars, perdó, 40 centres educatius. 40 centres. El llistat el podem facilitar, podem també passar a format digital i enviar-lo juntament amb la nota de premsa que farem. Que són els grups que han participat en un dia o altre en alguna assemblea o que han anat venint o... El que podem dir és que el funcionament de cada centre, diguem-ne que hi ha... El funcionament de cada centre, en cada centre és el que és. Hi ha centres on funciona millor en comunitat que en altres, però el que sí que ja podem assegurar és que a hores d'ara, de tots aquests centres, es rep la informació de l'assemblea i bona part d'ells assisteixen a algun representant a la roda regular. A partir del tema de les accions que volem fer, perquè presumiblement les retallades no es tiren enrere a partir de la visita dels serveis territorials, haurem de veure el mecanisme on les propostes que es facin des de l'assemblea siguin refrendades pels centres. Aquesta és una miqueta la idea, que estem en un moment d'autoorganització, del qual a més estem molt satisfets de treballar.
important, que són les famílies. La reunió dius que la tenim confirmada però no tenim data. No, encara no. Des d'Accions, si algú s'hi haurà portat alguna cosa. La data no, encara no ens ho han donat. Han dit que serà abans d'acabar el curs, però allargaran. I la reunió de firma serà fins que tingueu la reunió. Sí, evidentment. D'altra banda, des de l'Assemblea també comentar que s'està mirant d'impulsar i donar suport a tot un seguit d'actes des dels diferents centres i les diferents poblacions es fan. De fet, per exemple, aquest divendres mateix, i estem mirant des de accions que siguin sinèrgiques. Aquest divendres mateix i aquest divendres a Mestres Muntanyes, l'Estivellera i la Tortuga faran una sèrie d'actes al barri de Can Bassa, dijous, una sortida a la plaça, divendres, una xerrada que s'ha convocat amb l'associació de veïns i per donar suport a l'acte del dia 2. És a dir, que coses es fan contínuament i sobretot també l'acompanyen amb voluntat integradora. Ho fan la setmana que ve. Això la setmana que ve, sí. Dia 2, data important, jornades d'aquestes de dissabte. Però això és l'Estivellera, els dies previs, el dijous i divendres. Sí, això és l'Estivellera, dia 1, xerrada organitzada conjuntament amb l'associació de veïns. El dia 31 també aquí a les Franqueses, les 7 AMPAs i les 7 escoles, hem proposat de fer una caminada i anem al ple, manifestar també el nostre rebuig a les retallades en els certificats de gestió. Caminada des d'on? Des dels diferents centres. És a dir, És a dir, trobem una tots confluència dels 7 centres educatius de 3 a 16 anys del municipi i anirem tots a la plaça de l'Institut. Si hi ha algun company que volia aprofitar per comentar alguna correcció. 31 a les 8 és el xou. Cadascú sortirà més o menys perquè Des del cicle. a les 8 us concentrareu tots en la...